Què tal, com estan? És dimarts 9 de gener i comencem a explicar-vos que el Ministeri de Sanitat aprovarà aquest dimecres l'obligatorietat de la mascareta a tots els centres sanitaris a causa del repunt de virus respiratoris. A Catalunya ja era obligatori des d'ahir i a partir de demà ho serà a tot l'Estat. La mesura entra en vigor a hospitals, centres d'atenció primària i altres centres de salut, però no a farmàcies ni centres sociosanitaris. Les línies de ferrocarrils de la Generalitat entre Barcelona-Vallès i Llobregat-Anoia s'uniran definitivament en aproximadament 5 anys. Les obres que han començat aquest dilluns suposaran una inversió de 400 milions d'euros i comportaran la construcció de dues noves estacions per connectar les estacions de Plaça Espanya i Gràcia a Barcelona. A la ciutat, els portaveus municipals han acordat que la pista coberta d'atletisme de Catalunya porti el nom de Carme Valero en memòria de l'atleta sabadellenca que va morir el passat 2 de gener. L'Ajuntament compta amb el beneplàcit de la família i es preveu que la proposta de canvi de nom d'aquest equipament s'aprovi al ple del mes de febrer. I el Nadal ha tornat a ser tot un èxit a Sabadell. 160.000 persones han passat per la ciutat durant les festes, el que suposa una xifra rècord que s'ha incrementat en 10.000 persones respecte a l'any passat. Per analitzar les claus d'aquest èxit, avui parlarem amb el regidor de Cultura, Carles de la Rosa. Sí, ahir us explicàvem que a Catalunya ja és obligatori tornar a portar posada la mascareta als centres de salut a causa del repunt de casos de virus respiratoris. A partir de demà ho serà a tot l'Estat. Aquest dimecres el Ministeri de Sanitat aprovarà la mesura tant si s'arriba a un acord amb les comunitats autònomes com si no. El Ministeri de Sanitat aprovarà aquest dimecres tornar a fer obligatòria la mascareta a tots els centres sanitaris degut al repunt de virus respiratoris, especialment la grip, la Covid i la bronquiolitis. L'executiu de Pedro Sánchez preveu tirar endavant la mesura a través de l'article 65 d'actuacions coordinades en salut pública i seguretat alimentària. Aquesta s'aprovarà tant si s'acorda amb les comunitats autònomes com si no, després que la reunió que les parts mantenien aquest dilluns no s'arribés a cap consens. El ple extraordinari del Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, que tenia lloc ahir, acabava sense acord. La ministra de Sanitat, Mònica García, pretenia unificar criteris a tot l'Estat, però algunes comunitats autònomes, com Madrid, es van mostrar reticents. A Catalunya, en canvi, la mesura es va anunciar divendres passat i ja és obligatòria des d'aquest mateix dilluns a hospitals, centres d'atenció primària i altres centres de salut. Ara per ara queden al marge de l'obligatorietat els centres sociosanitaris i les farmàcies. I d'altra banda, el Ministeri de Sanitat també està estudiant la possibilitat de tornar a implementar la baixa automàtica de 3 dies per rebaixar la saturació a l'atenció primària. Una mesura que ja es va dur a terme durant l'estat d'alarma per la pandèmia de la Covid-19. La ministra de Sanitat, Mònica García, anunciava aquest dilluns en una entrevista a Onda Cero la seva intenció de recuperar la tramitació automàtica de les baixes laborals de 3 dies per a persones amb símptomes lleus de virus respiratoris. L'objectiu de la mesura, que es basa en una declaració responsable per part del treballador, és evitar la sobrecàrrega als centres d'atenció primària. García defensava que la mesura és eficaç i que es tracta d'una demanda històrica de l'atenció primària que a d'altres països ja ha estat implementada. Les baixes automàtiques es van implementar per primer cop a Espanya durant l'estat d'alarma per la pandèmia de la Covid. El 2022 l'Estat les va autoritzar temporalment amb una vigència de 5 dies, però ara el Ministeri valora aprovar-les només per un màxim de 3. Ara per ara, la mesura s'està estudiant perquè no depèn només de Sanitat, sinó també del Ministeri de Seguretat Social. A Catalunya, el conseller de Salut, Manel Balcells, ha demanat a l'Estat que instauri aquesta baixa automàtica per alleugerir l'atenció assistencial als ambulatoris. El Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i el Sindicat de Metges de Catalunya també són partidaris d'habilitar aquesta via. Segons ha pogut saber la xarxa, el govern català començarà a compartir dades sobre els adolescents que abandonen prematurament l'institut durant aquest mes de gener. Durant les pròximes setmanes s'haurà de definir la comissió per concretar el mecanisme per intercanviar aquesta informació. Accedir a les dades sobre l'abandonament escolar era una reclamació històrica dels ajuntaments. Va ser un dels últims compromisos de Josep González Cambray abans d'abandonar la Conselleria d'Educació. Compartir amb els ajuntaments les dades sobre abandonament escolar. Donem resposta a una reivindicació històrica dels ajuntaments. I l'actual consellera Anna Simó complirà amb la reivindicació.
Els ajuntaments han reclamat de manera insistent poder accedir a les dades dels alumnes que a les seves ciutats o municipis abandonen els estudis abans d'acabar ESO per poder actuar de manera individualitzada i facilitar el retorn dels adolescents a les aules. Pel responsable d'Educació de la Diputació de Barcelona, es tracta d'una eina molt útil pels ajuntaments. Des de la Diputació ja fa molt temps i els ajuntaments ja fa molts anys que estan treballant en aquesta línia, però ho han estat fent d'una manera molt genèrica, en la qual la gent havia de fer el pas de poder arribar a aquest tipus de recursos. Ara serà al revés, ara serà el diferent. Ara podrem anar a buscar nosaltres l'usuari per destinar-lo a qualsevol dels programes que tenim des de la Diputació destinats precisament a això, a intentar evitar l'abandonament prematur, a intentar personalitzar l'actuació. Catalunya és la comunitat amb més abandonament escolar prematur, és de gairebé el 17% per sobre de les taxes del conjunt d'Espanya i Europa, que són del 13,9 i 9,7 respectivament. I canviem de tema perquè l'obra principal que connectarà les estacions de ferrocarrils entre Plaça Espanya i Gràcia, a Barcelona, ha començat aquest dilluns. Els treballs permetran unir les línies Vallès i Llobregat-Anoia i tindran una durada aproximada de 5 anys. Les línies de ferrocarrils de la Generalitat entre Barcelona, Vallès i Llobregat-Anoia s'uniran definitivament en aproximadament 5 anys. Les obres per connectar les estacions de Plaça Espanya i Gràcia, a Barcelona, han començat aquest dilluns, segons ha anunciat el Departament de Territori. Els treballs comportaran una inversió total de 400 milions d'euros i significaran la construcció d'un túnel de 4 quilòmetres i 3 noves estacions, a més de la remodelació de les estacions ja existents. El termini d'execució és de 58 mesos, és a dir, uns 5 anys, i segons el govern, els primers treballs tindran poca incidència en la mobilitat. A més de l'obra d'infraestructura que tot just ha començat aquesta setmana, la Generalitat ha licitat l'anàlisi per avaluar la construcció d'una nova estació de la línia S1 a Rubí. Seria el primer pas administratiu per fer realitat una antiga reivindicació del municipi vallesà, que actualment només compta amb una estació al centre de la ciutat. I a Sabadell, el govern municipal continua apostant per les campanyes de civisme amb l'objectiu de millorar la convivència a la ciutat. És per això que ha engegat una nova campanya, per conscienciar la ciutadania sobre la importància de preservar l'espai públic i el mobiliari urbà. L'Ajuntament de Sabadell ha posat en marxa una campanya de civisme amb l'objectiu de conscienciar la ciutadania sobre la importància de tenir cura del mobiliari urbà i mantenir neta la via pública. La iniciativa continua en la línia del compromís del govern municipal d'engegar campanyes de sensibilització per mantenir la qualitat dels espais comuns i afavorir així la convivència. Cuidar de les jardineres, els parterres i els espais verds de la ciutat, tenir cura dels bancs instal·lats als diferents barris, no embrutar les parades d'autobús i cedir els seients, evitar les pintades a l'espai públic i no deixar mobles a la via o brossa fora dels contenidors són alguns dels eixos sobre els quals gira la campanya. Precisament en la línia de garantir la qualitat dels espais públics, l'Ajuntament de la ciutat ha començat a renovar el mobiliari urbà. En total es preveu renovar 253 papereres, 319 bancs i 92 cadires de tota la ciutat. I obrim plana esportiva explicant-vos que la pista coberta d'atletisme de Catalunya portarà el nom de Carme Valero. Ho ha decidit la Junta de Portaveus aquest dilluns en memòria de l'atleta sabadellenca que va morir ara fa una setmana. La previsió és que el canvi de nomenclatura d'aquest equipament s'aprovi en el ple del pròxim mes de febrer. Els portaveus municipals de l'Ajuntament de Sabadell han acordat que la pista coberta d'atletisme de Catalunya porti el nom de Carme Valero en memòria de l'atleta sabadellenca mort el passat 2 de gener. El consistori compta amb el permís de la família, que ja ha manifestat el seu acord, i es preveu que la proposta de canvi de denominació de l'equipament es pugui sotmetre a aprovació al ple de febrer. Aquest reconeixement vol retre un homenatge a Carme Valero, tant pels èxits esportius com pel seu treball de promoció de l'atletisme i de l'esport. 25 vegades internacional, Carme Valero va ser 2 vegades campiona del món de cross i medalla de bronze en una ocasió. A més, va ser la primera dona atleta espanyola en participar en uns Jocs Olímpics a Montreal el 1976. Durant gran part de la seva vida va formar part de la Joventut Atlètica de Sabadell. Va ser també nombroses vegades campiona de Catalunya i Espanya tant en camp a través com en pista a l'aire lliure i coberta. I va ser plusmarquista estatal amb 800, 1.500, 3.000 i 5.000 metres llisos. Un cop retirada va ser directiva de la Federació Espanyola d'Atletisme i vicepresidenta del Club Natació Sabadell.
Reconeguda en 4 ocasions pel Consejo Superior de Deportes com a millor atleta espanyola, va rebre el 2003 la medalla de l'esport de la Generalitat. Valero, a més, va guanyar el premi a la millor esportista de Sabadell el 1973, el 1975, 76 i 77. Està considerada la millor atleta espanyola del segle XX per l'Associació Espanyola d'Estadístics d'Atletisme. I al Centre d'Esport Sabadell, dia de descans, abans de començar a preparar el partit del pròxim diumenge contra el Cornellà, els arlequinats ja se situen a 5 punts de la permanència i intentaran continuar reduint la diferència amb un segon triomf consecutiu després de la vital victòria contra el Tarazona. Creo que nos estábamos haciendo cada vez más fuertes en casa. El partido anterior que ganamos, la celebración con la afición, tal, pues a mí se me pusieron los pelos de punta y es cierto que te para a pensarlo y dices, bueno, si ha ganado 3 partidos, tal. Pero creo que nos estamos haciendo mucho más fuertes en casa. La afición creo que es importante también que se sume a esto porque, quiera o no, bueno, Sabadell, la gente tiene que venir aquí y decir, joder, vamos a jugar contra un club histórico, un club con afición y demás. Y creo que es importante que esta unión se note y estemos juntos porque esto nos va a dar mucho también a nosotros. Escoltàvem Antonio Moyano, el convidat de l'Arlequinat d'aquest dilluns i l'autor de 2 dels 3 gols d'aquesta victòria contra el Tarazona a la nova Creu Alta. Amb Òscar Cano ho ha jugat pràcticament tot i és un dels seus homes indiscutibles. El migcampista andalús explicava com ha canviat el seu rol i quina ha estat la clau per sentir-se més còmode des de l'arribada del nou entrenador. Creo que estoy jugando un poco más delante. Soy un jugador que me gusta estar en contacto con el área. Es cierto que de 8 me encuentro mucho más cómodo porque defiendo y ataco. Pero bueno, he jugado muchos partidos también de 6 esta temporada. Lógicamente, pues el 6 es un jugador más posicional que no tiene tanta llegada a área. No tengo problema en jugar de 6, de 8, de 10, donde haga falta, donde el míster estime oportuno que pueda ayudar al equipo. Y bueno, ahora estoy jugando pues más de media punta, también de medio centro, pero bueno, estoy teniendo más contacto con el área, entonces pues tengo más llegada y más cerca de hacer gol. D'altra banda, el Centre d'Esports ha fet oficial avui la sortida d'aquest home, Guillem Naranjo, que, previ pas pel Saragossa, acabarà la temporada sent rival dels arlequinats, el Club Deportivo Teruel. La baixa de Naranjo s'assuma a l'anunciada ja aquest dilluns d'Antonio Sánchez, que recaurà en principi al Sanluqueño. Així doncs, la direcció esportiva compta amb 2 fitxes sènior i una sub-23 lliures en ple mercat d'hivern. El Nadal ha tornat a ser un any més tot un èxit a la ciutat. 160.000 persones han passat per Sabadell durant aquestes festes, el que suposa una xifra rècord. Per analitzar les claus d'aquest èxit ens acompanya avui a l'informatiu el regidor de Cultura, Carles de la Rosa. Molt bon vespre. Bon vespre. 160.000, quina xifra? No sé si us l'esperàveu o... Bé, segueix en la línia de les edicions anteriors que hem anat fent el creixement i aquesta vegada s'estabilitza amb una miqueta més d'increment. La veritat és que l'oferta que estem fent sembla ser que a la ciutadania li agrada molt, però també fa un efecte crida a ciutats properes i no tan properes. I hi ha molta gent també que ens comenta que fa venir familiars específicament a Sabadell per poder mostrar tant la decoració com els espectacles i per tant estem veient clarament, estem consolidant una tendència, diguéssim. És una de les grans apostes del govern municipal, el Nadal, des de ja fa uns quants anys, i ja pensant en el Nadal del 2024-2025? Correcte, sí, sí. Realment vam veure molt clar que el Nadal a Sabadell era necessari que tingués una seqüència molt potent. De fet ho és, perquè va des de l'encesa de llums fins al 6 de gener, per tant tenim més d'un mes d'activitat sostinguda, i això fa que la ciutat tingui també tot un moviment molt interessant, que no només és a nivell cultural, sinó a tots els altres nivells. I sí, evidentment, 2024, que ara ja estem a punt de desvetllar molt, molt, molt en breu la programació de la capital de la cultura catalana, doncs comença amb Nadal i acaba amb Nadal. Per tant, el 2024 tenim preparades les sorpreses perquè realment era un bon pretext per idees que havien anat madurant durant aquest temps i que ara ja estem en procés de tramitació i contractació, es poguessin portar a bon port en aquest context. Estem veient l'encesa de llums, alguns dels moments d'aquest Nadal, i és recurrent, jo diria que el protagonista del Nadal a la ciutat, que és el llaminer, que aquest any, vaja, s'ha recorregut tota la ciutat, però literalment de nord a sud.
Correcte. Era molt important que si realment el Llaminer apareix com un referent i ha anat catalitzant tota la il·lusió de nens i no tant nens, i cada vegada és més evident que és un personatge doncs, que és entranyable i que ens funciona en tot tipus d'edats i d'etapes, no podia ser que només estigués ubicat en el districte 1, i s'ha confirmat que anar a tots els districtes i viatjar per tota la ciutat doncs, és un referent a tot arreu. Llavors, que si al Nadal volem que arribi a tot arreu, realment el Llaminer havia d'estar present, ell, la seva màgia, els personatges del calendari i tot el que comporta. No? A més, amb aquesta capacitat que tenen aquests personatges d'anar-se doncs, integrant a totes les tradicions locals i les tradicions universals del Nadal, perquè poden conviure perfectament, inclús es potencien entre elles. Com esteu vivint d'èxit? Perquè ara veiem aquests nens, per exemple, nens i nenes, qualsevol nen i nena coneix el Llaminer, fins i tot ara fa uns dies a la Cavalcada, que per cert l'hauria, tothom el coneix. Sí, és evident que és un personatge que ara s'ha fet molt transversal. Ens diuen els pares que el mes de juliol o agost els nens estan cantant la llista de reproducció de les cançons del musical. Creiem que segurament després de Frozen ja deu ser el Llaminer i tots els seus temes els que estan més escoltats en aquest aspecte. I és un personatge que creiem que ens funciona molt bé i és un èxit absolut en aquest sentit perquè els nens l'esperen i hi ha com aquest moment del retorn, no? del personatge. Tenen tot l'any present i quan torna doncs, l'enyoraven. Això és molt important. Ara parlaves de la música, d'aquestes cançons, que són un altre element clau en el Nadal de la ciutat, i tot de producció sabadellenca, que crec que això és molt important. No? Això per nosaltres és molt important. Ja quan es va fer la primera proposta, que vam fer un primer Nadal, que veníem d'herència del Nadal anterior, el segon Nadal vam intentar ja fer variacions, ens va enganxar en plena Covid, per tant vam haver de ser molt moderats, però a partir del moment que vam poder introduir la fórmula i vam comprovar que això no ho pot saber mai, que funcionava i el que no sabíem és que viralitzaria de manera que ho ha fet, està molt clar que era molt important que treballéssim des del quilòmetre zero. No podíem anar a fer encàrrecs a fora de la ciutat perquè no tenia cap mena de sentit quan Sabadell té la capacitat creativa i artística que té. I automàticament doncs, es van anar configurant aquest equip que actualment ho segueix treballant i des del Chas Quitén, que és l'artífex i el compositor de les cançons, evidentment amb les lletres de la Míriam i de la Martista Torrella, que són els tres, diguéssim, el trident creatiu de tot plegat i tot l'equip de producció. Evidentment, la contractació havia de ser també de buscar tot el sector de personatges que poguessin sorgir del teatre sabadellenc i a poc doncs, la dansa, tots els elements, l'escenografia, caracteritzacions, vestuari, disseny de llums, disseny de so, tot plegat ha pogut anar emanant d'aquesta cantera tan important que tenim, artística i tècnica de la ciutat, i això és un dels motius d'orgull encara més importants. No? Mm-hmm. Regidor, feia mesos que no plovia i just la Cavalcada només arrencar, arribant cap a Gran Via Rambla, la pluja. Hi ha hagut opinions de tota mena, crítiques, a favor, entenen aquestes sí. Crítiques? Nosaltres creiem que la frustració és totalment normal, evidentment tu estàs esperant, és una nit molt màgica i tot i que el Nadal ara té una seqüència tan llarga i passen tantes coses i pot haver estat un èxit tota la resta del Nadal, és lògic que si en l'últim esdeveniment important, que a més és un dels esdeveniments més vistos a la ciutat, recordem que poden ser entre 100 i 120.000 persones, hem arribat a tenir puntes de 150.000 persones a la ciutat, lògic doncs, que si no arriba el teu tram, tal com és la Cavalcada, com està concebuda, doncs, pugui generar aquesta frustració. El que passa és que, malgrat les previsions de pluja i que havíem previst que es podia fer aquesta modificació, que no era gens desitjada, però era la manera que els Reis poguessin arribar almenys fins a l'últim extrem, a la Raureda, en el nord. Que van arribar. I van arribar. I crec que molta gent també va agrair que es fes aquest esforç, perquè també el que ens va sorprendre molt és que la gent va entomar la pluja durant hores i van aguantar famílies senceres. Per tant, això també crec que és, ens dona a nosaltres un indicatiu de lo important que és la Cavalcada per la població. Nosaltres el que no podíem fer era posar en risc a partir d'un moment determinat a determinades col·laboradors i col·laboradores, que recordem que són voluntàries i voluntaris, molts d'ells menors d'edat, que formen part d'escoles de dansa, grups de teatre, entitats de la ciutat, i que a partir d'un moment determinat el nivell de pluja era excessiu. Ells tenien ja problemes perquè estaven completament xops i a més a més hi ha un risc elèctric real, les cavalcades són elements molt efímers i l'electricitat hi circula per tot arreu perquè està tot ple de focus, il·luminació i elements de so i aquí poden haver-hi problemes per la salut de les persones. Per tant, a partir d'aquí aquesta va ser per nosaltres la premissa més important, evitar que ningú prengués mal, que no tinguessin cap mena de problema en aquest aspecte i preservar els Reis perquè poguessin fer el que havien promès, que com a mínim
els Reis si poguessin creuar la ciutat perquè totes les nenes i nens poguessin veure que els Reis ens havien visitat i que s'estaven preparant perquè aquella nit tan màgica doncs, poguessin fer la seva tasca. No hi ha passat gairebé mai que plogués durant la cavalcada. No sé si en aquest sentit preparen canvis o han repensat el que ha passat aquest any. Ja estem treballant perquè realment és veritat que amb més de 40 anys doncs, hi ha hagut un parell d'incidències, llavors no és un àmbit que succeeix habitualment, però hi treballarem tot aquest any per evidentment doncs, preservar tots els elements i que realment doncs, sigui més apte i més compatible amb una pluja del nivell que vam tenir l'altre dia. Evidentment, si hi ha plou horitzontal, o hi ha ventades, o llampega, o hi ha una nevada que ens ho bloqueja tot, fins aquí hi haurà uns límits que podrem cobrir, però aquesta vegada doncs, sí, anirem preparant tot perquè estiguem preparats per altres ocasions. Doncs em deies que ja esteu preparant el Nadal del pròxim any, bueno, d'aquest any, de fet ja del 2024. Alguna novetat en ment? Hi haurà algun canvi? O continuarem en aquesta línia? No puc desvetllar res encara, però s'hi està treballant. Sincerament, el que sempre volem és que hi hagi la percepció de que apareixen elements sorpresa, que apareixen novetats, sempre dintre de la mateixa línia, perquè el que hem creat ara és un relat intern que dona molta coherència a tot el que està passant i per tant d'aquí, d'aquesta mena de bíblia argumental que tenim ens permet doncs, que artísticament puguem estirar moltes coses. Hi ha moltes idees al calaix que no podem treure a vegades per temes de contractació, per temes de temps o inclús pressupostaris i aquestes idees van apareguent doncs, conforme anem fent edicions noves i d'aquesta manera sempre mantindrem desperta la il·lusió i la capacitat de sorprendre a la ciutat i els que ens vinguin a visitar, que no oblidem que ve molta gent de l'exterior de Sabadell. Precisament per això, li anem a preguntar per les crítiques potser de l'oposició, que també ha rebut el Nadal, com les entomen des del govern? I no sé si en aquest sentit, a la línia de la cavalcada, si les entenen o no. Les entenem, no les compartim, creiem que la ciutat de Sabadell ara mateix està molt dinamitzada durant tot aquest període tan llarg. És un final d'any molt potent, afecta a la ciutadania, afecta a la ciutat a nivell de prestigi, de reconeixement i també de projecció, afecta al comerç, afecta a l'hostaleria, a la restauració, a tothom que li consultes, que està ubicat en zones que tenen certa influència a través de totes les activitats de Nadal, evidentment els comporta un benefici en el sentit que veuen que la ciutat està més viva. A més, això genera un efecte crida a altres coses. Tenim altres tradicions a la ciutat doncs, que també d'aquesta manera queden repercuteix en elles, no? Pots tenir més espectadors a Pastorets, pots tenir conèixer altres zones de la ciutat. A poc el que sí que anem fent és obrir-nos a altres zones i anirem fent que evidentment tot va concentrat en un espai a nivell europeu és la tradició. Generalment, qualsevol ciutat europea que visitis, veuràs que el centre històric acostuma a ser el que aglutina més quantitat d'elements. També és cert que si féssim una dispersió, hauríem de multiplicar el pressupost per una quantitat que no seria tampoc correcta, o el que hauríem de fer és diluir-nos i perdre molta potència. Per tant, el que es fa és buscar això, que tota la ciutat se senti interpel·lada. Crec que aquestes visites de Llaminer als barris han demostrat que s'han sentit integrats i, per altra banda, la il·lusió arriba fins allà i a poc doncs, anem buscant altres zones on també podrem anar fent activitat i sobretot aquesta capacitat de que tothom pensi que cada any hi poden haver elements que apareixen de nou, que ens sorprenen i que ens il·lusionen de nou, no? Perquè no es reiteri sempre la fórmula i arriba un moment que, doncs, que ja es gasti en si mateixa. Doncs Carles de la Rosa, regidor de Cultura, gràcies per acompanyar-nos a l'informatiu i l'esperem en qüestió de setmanes per parlar de la capitalitat de la cultura catalana, que Sabadell ja ho és. Ara ja ho és de facto, el que és veritat que a la mateixa organització de la capitalitat de la cultura catalana ja saben que no es pot fer l'any natural perquè de fet cap població ho ha fet, per una qüestió bàsicament que t'enganxen totes les dates de Nadal, llavors ara doncs, em sembla que en qüestió de dies sereu convocats per la roda de premsa, ens explicarà tot el gruix de la programació i com funciona tot el sistema, i ja està previst també l'acte inaugural inicial, i per tant estem a punt de donar el tret de sortida. Doncs en parlarem i ho explicarem aquí a Televisió Sabadell Vallès. Carles de la Rosa, moltes gràcies i enhorabona. A vosaltres, gràcies. Ha arribat el fred de veritat i sembla que en els pròxims dies tindrem un nou canvi de temps. Ens ho explica el nostre company Lluís Mi Pérez a la previsió del temps. Venen canvis de situació que, sobretot, ens portaran més núvols i algunes pluges o nevades, tot i que no d'una forma general. Hola, què tal? Per tant, no estem parlant d'un temporal de pluja, ni un temporal de mar,
ni un temporal de neu, ni tampoc que aquesta nevada arribi fins a la costa. Però entre demà i dijous, moltes comarques acabaran tenint una bona regadeta i per poc que plogui, sempre serà molt benvingut. Aquesta pluja que, de fet, aquesta matinada i demà ja molt d'hora, començarà a afectar les comarques de la costa. No a tot arreu, però entre el Baix Camp, aproximadament, i el Barcelonès, també els dos Vallesos, aquí, entre el Camp de Tarragona i àrea de Barcelona, ja començaran a espetegar els primers ruixats, les primeres pluges intermitents. No esperem que estigui a tot arreu plovent en el mateix moment. També demà al matí, primers ruixats a les comarques al voltant del Cap de Creus, per tant, a l'Alt Empordà, i independentment, ja cap a les 11, 12, 1 del migdia, pluges que entraran per les comarques de Lleida. Pluges o nevades, si estem parlant de cotes superiors als 800 o als 1.000 metres, una nevadeta bastant maca, que caurà, per exemple, doncs, a les muntanyes de la Noguera o del Pallars Jussà. Ja diem, aquest ambient més aviat ennuvolat i rúfol a la resta del país, les temperatures que pugen una mica però encara baixes, tindrem gelades però no tan contundents com les d'aquest matí, i el vent, que de moment serà feble, més aviat dominant entre Gregal i Llevant, però no hi haurà gaire mala mar. Demà a la tarda sí que el vent es reforçarà una mica, sobretot a la Costa Brava, aquí amb vent entre xaloc girant després a tramuntana demà a la nit, a la resta de la costa doncs un vent més aviat de Gregal, i la pluja més insistent, més abundant, no pas amb temporal, però sí haurem de fer servir molta estona al paraigües, doncs caurà a les comarques de Girona i Barcelona, sobretot a tocar de la Costa Brava i també a l'àrea metropolitana. Aquesta pluja o aquesta neu, la nevada serà bastant apreciable cap als 800, als 1.000 metres aproximadament, a les muntanyes al voltant del Montseny i també a les del Prepirineu. Ja diem, no esperem un tou de neu, només al Montseny, però vaja, s'acabarà veient neu fins als 800 metres aproximadament. A les comarques de Tarragona, malauradament, molt poca pluja. I el dijous i el divendres, doncs encara tindrem algunes nevades al matí, que baixaran de cota a la Catalunya central, l'interior de Barcelona i al sud de Lleida, cota de 400 metres, però aquesta precipitació anirà marxant. I de fet, mireu el divendres, torna el sol i la temperatura cap amunt. Que vagi molt bé. Doncs això és tot. A continuació, no us perdeu un nou programa d'Impactes. Avui abordarem la qüestió de l'habitatge i els agents comercials amb Josep Marín, gerent d'Excés Finques, i Pere Carrió, el nou president del Col·legi Oficial d'Agents Comercials de Sabadell. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.